Senyors, vivim en una època que hi ha una mena d'homes, una mena de gent, que se'n diuen maleïts malparits, que entenen de tot. Jaume Fibla, Jacint Casademont. Benvinguts, maleïts i maleïdes, malparides. Tornem a estar aquí quan ja ho donàveu per perdut, quan pensàveu que no podia ser. Resulta que ha tornat al programa. Un dels programes pioners de fer podcast en català. Un dels programes que va revolucionar el moviment podcastil. A partir de llavors es van deixar de fer podcast i tothom va tornar a la ràdio, i ara amb el Covid tothom ha tornat a fer podcast. Però sigui com sigui, per fer el programa hi ha dos factors claus. El primer sóc jo, i segurament el més important. I després tenim un de secundari, que seria ni més ni menys que l'home, el sex símbol, l'influencerial, que mai em surt aquesta paraula, anomenat Jaume Fibla. Benvingut. Hola, què tal, com anem? Soc en Jaume. Ara em faig dir Jau a les xarxes socials. Jau o Mr. Jau. No sé si abans ho deia, això. Sí, jo crec que sí, però... Sí, alguna vegada ho havies comentat. I bé, Jaume, a veure si et fico a prova, a veure si te'n recordes de quina era la frase per anunciar una mica el programa. La frase que deien els personatges de senyors, vivim en un... no sé, això d'en Capri. No. Quan parlàvem del programa dèiem que era un programa... Sí. Canviant de tema, he notat que al principi deies també malparides aquesta vegada. Es nota els canvis dels temps més feministes que vivim, perquè abans mai recordo que haguessis anomenat a les malparides, només els malparits. És més, repassant els podcasts antics, he trobat que hi havia un programa que es deia Les guarrilles de Disney. Que això ara ja no es pot dir. Doncs mira que és un dels que més em va agradar. Estava molt bé. Doncs ara que ho dius, això que m'has dit, la frase ara no em ve al cap. Què vols dir? Un programa laxant? Podria ser? Sí! Maleïts malparits, un programa setmanal i laxant. Sí. Doncs sí. Espero que encara mantinguem aquesta capacitat de fer cagar al públic de l'emoció. Si era així, vam fer cagar bastanta gent, perquè també he repassat estadístiques i tal, i els programes no baixen de 250 escoltes cadascun, i algun quasi 500, o sigui que el programa va funcionar. Va funcionar anys després, no?, amb el temps. Perquè en el moment no l'escoltava ningú, i ara s'ha fet de culte, clar, no normal. Sí, és una petita joia aquelles que la gent està descobrint ara, demanen més programes, però és que no hi ha ningú darrere. Perquè són els mateixos 10 o 12 que ho van escoltar, que ho estan escoltant, ho repeteixen. Et refereixes a l'Itai, no?, que sempre ens escriu als comentaris, sisplau, torneu. Sí. Mira, què ha tingut que passar perquè tornéssim? Ara una pandèmia mundial. O sigui que la pròxima pandèmia mundial potser tornem a fer un altre especial. Abans encara ho fèiem, dèiem, mira, les festes de Nadal, anem a fer un especial, però ara hem d'esperar que passin grans apocalipsis. Per cert, que havíem d'haver fet un programa especial perquè te'n recordes que vam parlar de la Pechotes? Sí, ho vaig veure. Ara repassant comentaris va sortir que tu vas acabar fraternitzant amb la Pechotes. Sí, ens vam conèixer. A quin grau, quina fase us vau conèixer? Sortir un parell de festes. Però vaja, que molt maca la noia, o sigui, molt agradable, molt... O sigui, realment es veu una noia espavilada, inquieta, amb una ment ràpida. És a dir, pots pensar que, bueno, es veu que té aquest punt, queda malament dir-ho, perquè no queda molt de gentleman, però té aquest punt una mica de xoni i tot això ho té, però se la veu molt ràpida. Té el millor dels dos mons, no? Té el millor dels canis i el millor de l'elit cultural. No crec que sigui... No, elit cultural ni molt menys, però sí que se la veu que vol aprendre, saps? Que vol aprendre, que vol ser millor, que té inquietud d'evolucionar, de convertir-se... Bueno, estar en rotllo empresària o així. És molt...
té moltes ganes de millorar i de fer alguna important, per dir-ho així. De sortir una miqueta de l'encasellament o d'aquestes etiquetes que li van posar. És la sensació que em va donar. Clar, a veure, tampoc I el sobrenom... els peixotes eren macos, semblaven macos, però bueno, i també no estaven malament de tamany, però no crec que fos la cosa que més la destaca. El que més la destaca són uns ullassos que té supermacos i un somriure encisador. A part sí, això es notava perquè els selfies que us vau fer, sobretot, es veia que enfocaves els seus ulls. Sí, bueno, és que pensa que quan ja vaig una mica taja, el Parkinson em fa fotografiar... Vaja, que la càmera pensa per si mateixa, ja no penso jo. També pensa que només una de les fotos selfies és un selfie, l'altra me la van fer. Vale, si és així, anava a dir. També volia comentar una cosa. Te'n recordes com començàvem els programes? Com? Recordant la gent que s'havia mort durant aquella setmana. Hòstia, això sempre fèiem? Sí, a cada programa només ens presentàvem, parlàvem una mica i començàvem a repassar gent que s'havia mort durant aquella setmana. Com que fa molts anys que no fem el programa, ara ja... Bueno, és que ara si hem de repassar els que s'han mort, són 20.000 i pico o 30.000 persones. No sé, no donaria el programa. Una mica trist. Però igualment, això, que un record a tots els familiars i amics de les víctimes d'aquesta pandèmia, el Covid, el coronavirus, que per cert vaig aprofitar i vaig entrevistar el meu videoblog, que vam estar parlant sobre el tema del coronavirus. Que no va ser una mica això, però en vídeo, no? Sí, va ser més formal, potser, ja. Aquí, al Maleïts Malparits, tenim un aire fresc, diferent, eclèctic, disruptiu. Sí. A lo millor també estic més despert avui que aquell dia, Que em devia acabar de llevar. A quina hora em vas trucar? A les 5? Sí. Acabava de llevar, a 5 de la tarda, en dies de pandèmia. I a part d'això, bueno, de famosos que han mort del coronavirus, sí que podríem dir alguna, com el Luis Eduardo Aute, no? Va morir d'això. Sí, que jo no havia escoltat absolutament res, però sí. Jo tampoc, però bueno, conec alguns amics que el coneixien. Ja saps allò dels grados de separació. Però a veure, Jaume, tu coneixes a tot Déu. Tonteria. O sigui, tu vas a Barcelona sense un duro, dius que ets amic d'en Jaume Fibla i t'inviten a tot. Vius de gorra. Sí, pot ser que sí, però no sé, no ho provis per si un cas. Vale, aquí sí. He trobat una llista dels famosos fallecidos por el coronavirus que podríem recordar. El primer és Roman Abzelilov, un metge del CSK de Moscou. Vale, sí, ja sé qui era l'equip de futbol, sí. Ben Chihioke, rapero britànico, amb 47 anys es va morir del coronavirus. Fixa't tu. Més? El pare de Santi Millán. Bueno. Diego Rosado, un histórico del Club de Amigos del Rugby de Cáceres. A veure, això està baixant molt, Bueno... Has començat malament, doncs que vas cap en baix. És una web esportiva. Cony, molt bé. Amador Suárez, que fue vicepresidente del Real Madrid entre 2007 i 2009. Ningú se'n recorda d'aquest home, no? Hòstia, sí, va ser el president, sí que me'n recordo. Fa 90 devia ser, o principis del 2000, no? Esteban Yáñez, actor i músico. No em sona molt. Almenys no hi ha la foto i no veig. No s'ha mort ningú famós, realment famós? Ningú que diguis, ets famós? A veure, anem a saltar uns quants. Sí, perquè veig que... Potser maten no famosos, no sé. A veure, la Lucía Bosé, la mare del Miguel Bosé. Que tothom la recorda perquè portava el cabell tenyit de blau. És molt trist. Quines generacions estan sortint? Sí. Però bueno, és trist que també es va... A part de la gent d'avançada edat, que ja pots pensar més o menys que mai se sap quan tens aquests anys, però això, quan són gent jove com aquest rapero, pues, encara sobta més. Perquè, bueno, és igual, això no entrem ara i fa més pena, perquè tots és trist. Però l'Esteban Yáñez... Tots fem pena. Tots fem pena. L'Esteban Yáñez, actor i músico, va morir amb 35 anys, per exemple. Jo ara no sé qui, vaig a mirar
A veure si veig Un any alguna menys que jo, Jo tinc 36, ara. Doncs, mira, vigila, perquè Esteban Bueno, ja... tu en tens més, Escolta, no m'amenacis, Tu Sí. qui ets, el Covid? No, jo estic en realitat estava en grup de risc, ja, perquè deien que a partir de 40 i pico ja estaves a grup de risc. En algun moment ho vaig sentir. Si t'hi fixes, Sí. tothom... ho estàvem parlant amb la meu parella, que tothom és grup de risc. Perquè jo, per exemple, vaig passar una pneumònia vírica, o sigui que sóc grup de risc. Ella té no sé què, també és grup de risc. Tu, per edat, també ets grup de risc. Coneixes algú que no sigui grup de risc? Home, se suposa que un tio atlètic i entre 0 i 5 anys? 30 podria ser que no sigui tan grup de risc, no ho sé. Però perquè fins i tot la gent asmàtica o que té al·lèrgia forta se suposa que és grup de risc. Estic molt perdut, jo, senyors. Sí, el meu germà no ha sortit quasi ni respirar perquè té asma i això, no vol jugar-se-la. Bueno, de tota manera, ell ja era de no sortir mai de casa, però era una mica... Com es diuen aquests? Hikimoris? Sí, hikikomori. No era hikimori? Era hikikomori? Hikiki... Sí, com sigui. Lo important, que hem tornat amb aquest programa especial, que esperem que també hem arribat una mica tard, no? Perquè ja s'està acabant la pandèmia forta, ja està cap a baix, i nosaltres apareixem ara. I res, que igualment volem entretenir-vos una estona, alegrar-vos. Això, no sé si ho has vist, que els famosos ho fan, de reunir-se altra vegada per Zoom i tot això, per rememorar velles èpoques. Sí, ho hem vist. I canten el Resistiré i altres coses pitjors. Bueno, s'ha reunit el càsting de Regreso al Futuro, dels Goonies, de la pel·lícula Les Tortugues Ninja... No podíem ser menys. Sí. Els de les Tortugues Ninja? Amb els trajes? No, sense trajes. Amb April O'Neil, els actors que anaven sota els trajes, el productor, el de la banda sonora, el director... Va ser molt maco, Jo ho vaig compartir pel meu Facebook. Sé que no em tens gaire controlat, però bé, que ho sàpigues, està allà. Bueno, has fet un programa cada dia, no?, de confinats? Sí, l'estic fent encara ara. He de decidir quan plego. Tu quan creus que tindria que plegar? Quants en portes, ja? Pues no ho sé, però clar, uns 70 i pico. 70 i pico vídeos. Sí. I això t'has notat una pujada d'èxit al YouTube? Un fenomen fan que hagis creat? Home, doncs la veritat és que sí. Sí? Sí, no m'ho esperava perquè... perquè diuen que el secret és la constància amb el YouTube, que si tu puges 3 vídeos, 4 a la setmana ja comences a acumular seguidors, i tu estàs pujant 7, no? Estic pujant 7. Cada dia? Sí, 7 a la setmana, sí. Em semblava que volies dir 7 seguidors, anava a dir no, he posat bastant més. No, la veritat és que hi ha vídeos que funcionen molt, hi ha vídeos que no funcionen tant. Per exemple, el que he fet del canal Malaya ho he parat bastant, estic molt content amb el resultat de visites i comentaris. He tocat un tema interessant, sembla. I a més amb un món com el YouTube en català que no n'hi ha gaires. Exacte. Ara m'he apuntat jo, he fet 4 vídeos amb un canal nou de Jau TV. Jo me'ls he anat mirant, Sí, és que tampoc he fet tants, però vaja. M'he de posar a fer-ne més, perquè soc tan perfeccionista que... Jo només comentaré una cosa, són una mica llargs. És que diuen que el YouTube premia els vídeos de més de 10 minuts, saps? És com que li interessa que siguin de 10 minuts, perquè així pot col·locar-hi més anuncis. I aleshores hi ha més possibilitats de que et monetitzin. Però clar, perquè et monetitzin necessites acumular, no sé si eren 100.000 hores, o una borrada així. 10.000 visites i 1.000 seguidors per començar a monetitzar. 10.000 visites i 1.000 seguidors. Home, jo tinc 2.200 seguidors ja acumulats des de fa anys, però el que no tinc ara són les visites. Clar, són 10.000 visites en un any natural, crec. Vaig a mirar-ho, perquè això ho vaig comentar amb uns amics.
200.000... No sé, ara no me'n recordo. No, era bastant accessible, el que passa és que si fas contingut en català, a part de que siguis una Juliana Canet, costa bastant. Qui és la Juliana Canet? Jo no la coneixo. Doncs és el fenomen actual a les xarxes catalanes. Està estudiant filologia, si no recordo malament, apareix a Catalunya Ràdio, a ICAT FM, a TV3, penja vídeos a Instagram, està dins el canal Malaya, ja que és una de les responsables, una noia jove, rossa, que parla molt bé el català i que es dirigeix a un públic molt jove en català. 12.600 seguidors, tampoc no podem parlar d'un Auronplay, tampoc, no? No, però Auronplay comptes tot Espanya i tot Sud-amèrica, de públic. Sí. Igualment Auronplay és un fenomen. La quantitat de 23 milions de subscriptors, vull dir, és una cosa poc vista, I és el que fa millors continguts, jo crec, d'aquí a Espanya, en clau així d'humor. Sí, potser sí, perquè mira que repeteix una mica la fórmula sempre, però fa riure. Ai, per tant, tot el que li vaig ensenyar jo quan el vaig conèixer. Sí, és veritat, això ho comentes en un dels teus vídeos, que vau tenir relació, no? Fa molts anys, quan ell començava. Sí, és que tu pensa que quan el nostre canal de Jaume's Club, on jo penjava els vídeos dels xuscos, al principi, va haver-hi un moment que tenien bastant d'èxit. Algun dels vídeos té 90.000 visites i tal, i altres dels xuscos, el més tonto, té 10.000 visites. Doncs a l'Auronplay feia vídeos amb una màscara amagat i insultant a tothom, i jo li deia que feia molta gràcia els comentaris que deia, però que era poc noble, si havia d'insultar la gent o riure's dels youtubers, que ho fes amb la cara descoberta. I no sé si vaig ser jo l'únic que li va dir, em sembla que eren més gent li devia dir, però em va fer cas al final i va començar a provar un vídeo sense màscara i mira, d'aquí a l'estrellat. També una vegada vam quedar perquè ell com que en aquell moment m'admirava i dels youtubers que hi havia, jo era un dels que ell respectava, perquè els trobava tots mig retrasats, perquè era un món de piloteig, de cursileria, era un món molt, no sé, una mica endogàmic, no? Que tots es feien una mica de pilota uns als altres, que hoy voy a invitar a mi amiga no sé qué a mi canal, hoy vamos a enseñar cómo planchar un huevo, no sé. Coses així, era com un món molt kitsch. I hi havia alguns personatges que feien ràbia, que et donaven ganes d'agafar el llençaflames, com es diu això. Això que surt a Eres una vegada a Hollywood. Com Eres a? Eres a. Hi havia una vegada a Hollywood, seria la traducció literal correcta ben feta. Però segueix. Total, que hi havia un món escarós. Incinerar-los, i en certa manera és el que feia l'Auronplay, que els incinerava verbalment. Deia tot el que tots en realitat volíem dir i no ens atrevíem. No era el cas del meu canal, que amb els xuscos érem així una miqueta àcids i ja no érem videobloggers, érem més humoristes, no fèiem blogs, fèiem més gags. Aleshores a ell li feien certa gràcia i fins i tot ens demanava consells perquè ell tenia 300 subscriptors, nosaltres teníem uns 2.000, que vam arribar a tenir 3.000. Però YouTube va fer una neteja de totes les comptes mortes i ens vam quedar en 2.000. Total, que això, que al principi sí, ens demanava què podria fer per pujar més visites, què podria fer, i això, i ja està. Una pregunta, ja per aquella època es monetitzava tot això o no? Sí, es va començar a monetitzar a mida que... Sí, jo de seguida que vaig tenir un vídeo que va tenir 30.000 visites o 20.000, ja es va activar tot aquest tema de monetitzar, però res, vaig guanyar 200 o 300 euros, en tota la història. Home, que està bé, però... Anava a dir, per fer videoxorres sense buscar res a canvi, doncs vas treure un bon rèdit. Sí, en aquell moment era com... No, semblava una fortuna. Però pensa que aquests youtubers d'avui dia, no sé quan poden guanyar el mes, però... No sé, jo crec que es treuen un sou. Cada vegada més difícil, perquè YouTube està posant unes normes molt estrictes. Això dels 10 minuts em sembla que també és una norma ara per als youtubers, que si no fas 10 minuts no monetitza el vídeo.
també el tema de continguts que no pots dir ni paraules, per exemple, si parles del coronavirus, em sembla que ja no els immonetitzen. Si parles de porno, la paraula porno, que la diguis, l'algoritme la detecta, ja no et monetitza el vídeo. Ja, per això ara es veu gent dient la fricada aquesta de no por en lloc de dir No por. por, sí. O fins i tot he sentit el nepe en lloc del pene. Sí. Bueno, i tothom s'està passant a altres plataformes, també s'ha de dir. Hi ha molta gent que està marxant a Twitch, Sí. i hi ha gent que el que ha fet directament, que jo crec que són els nostres successors, com seria La Sotana, el programa de ràdio, el podcast, que directament tenen un, com es diu, un Patreon on la gent que li s'agrada el programa fiquen pasta. I hi ha també un d'aquests Patreons que és en català. Sí, a l'Aixeta. Jo m'estic fent el perfil. Sí, jo també. M'acabo de fer el perfil i a veure. Home, doncs, Jaume, jo et dic una cosa. Els nostres seguidors, els nostres que ens fiquin la pasta, podríem això oferir-los puntualment com a regal un maleïts malparits. Hòstia, doncs mira, ja podria ser que funcionés, perquè també és que en realitat el sector català està molt abandonat i no tenen entreteniment intel·ligent, de qualitat, de bon gust com aquest que fem nosaltres. Pràcticament no hi ha ningú. Home, la veritat, jo sempre ho he dit, el gran problema que tenim aquí a Catalunya és que no hi ha gent que es dediqui a l'humor. O sigui, hi ha molts guionistes a l'humor, hi ha molta gent que fa monòlegs, però gent que faci contingut altruistament, com a mínim, d'humor, és que no n'hi ha. Jo vaig descobrir una noia valenciana que es deia Mistacles, que vaig veure un vídeo on deia per què faig els vídeos en valencià, després de que ella havia fet els vídeos fins a aquell moment en castellà, però de cop i volta va començar a fer vídeos en valencià i van començar a criticar-la. Aleshores va fer un vídeo dient bàsicament que feia els vídeos en valencià perquè li sortia del cony. Ben dit, sí. Amb altres paraules, però no, la figa deia. I em va tocar alguna cosa, una fibra sensible, vaig dir, hosti, i jo per què no tinc un canal també en català? Perquè sempre amb el Jaume's Club vaig començar en català, després canviava al castellà i després barreja, i sempre hi ha aquesta cosa que penses que per arribar a més gent ho has de fer en castellà. I acabes com traint-te tu mateix, o venent, en certa manera... No sé, jo també penso que en castellà... possible èxit que potser no arribarà mai perquè no estàs sent tu mateix. I en castellà hi ha molta competència. Aquí a Catalunya la gent que va sortint que fa coses més o menys interessants acaba trobant feina, ja sigui com a guionista d'un programa d'humor, que tenim 1000 exemples, o col·laborant en un programa de ràdio o fent seccions. O sigui que aquí és més fàcil triomfar, entre cometes. Hi ha un públic més tancat, però també és molt més fàcil ascendir, de seguida destaques. Sí, potser el públic sigui més fidel o més agraït. Això ja no ho sé, perquè aquí tenim una colla de haters, jo m'incloc, que a la mínima que fas una cosa que no els agrada se't tiren al coll. Sí, no, també és veritat. O que diguis una paraula, potser que no l'hagis dit bé, que sigui un castellanisme, o una falta ortogràfica en el títol, o vés a saber. Qualsevol cosa és motiu per odiar. Odiar és gratis, amics, aquest és el gran problema. Bueno, portem ja uns minuts i encara no hem dit de què volíem fer el programa, que no sé si ho tenim decidit. Jaume. Era del Covid, no? Havíem dit del Covid, una reflexió d'aquests dies. Una reflexió d'aquests dies. Jo he tret conclusions d'aquests dies, no sé si vols que te les expliqui. Bueno, és que tu has canviat molt, tu ja no ets el Jacint que eres els últims 4 anys. No. Bueno, l'últim 4 anys espera, m'he liat. Fa 4 anys de l'últim programa, de l'especial Nadal de no sé quin any, que va ser aquell que va participar el teu amic el Papa Noel, pot ser? Pot ser. Allà ens va acabar d'enfonsar. Doncs, no, va estar bé. Però sí, aleshores amb aquest temps tu has tingut feina, has estat enfeinat. Sí, la veritat és que no he parat, o sigui, ha canviat molt la meva vida. Vaig passar de ser un tio amb barba a ara que sóc un tio amb bigoti. He sigut pare d'una criatura d'any i mig i tinc parella estable, visc en un pis amb la família, aquesta família que m'he format, no amb els meus pares,
I bé, tenia feina fins no fa pas tant, fins principis de gener. Ara estic al paro, ara mateix. Però bé, jo també, ara mateix també. Però sí, bueno, ja també? tinc projectes, ja estic ara en reunions per un projecte molt ambiciós, però no puc ara parlar. No, per favor, no trenquis la confidencialitat que deu comportar. Me les carrego. I no vull presumir. I a més, no sé què estàs fent tu, però jo estic ficat en molts podcasts, programes de ràdio, fent còmics, participant en molts de concursos, presentant projectes també bastant grossos i a l'espera que soni la campana d'alguna d'aquestes coses. Ah, mira, pues, bona sort. Gràcies. Però no, com li dic a la meva dona sempre que faig alguna cosa se suposa una mica important, sempre em diu que vagi molt bé, que tinguis molta sort, i sempre li dic el mateix. Que no fa falta. És que soc una persona que tot el que toca es converteix en èxit, menys aquest podcast. Sí. No, però és un èxit minoritari, no?, d'aquests de 500 persones, si es poses en fila. Home, dins el món del podcast en català és bastanta gent, Sé de programes que se suposa que tenen més èxit que tenen menys 1 i 2. 1 i 2, és així com es diu, oi? 1 i 2. Bueno, al programa li dèiem 1 i 2. Li dèiem. Oients també ho he sentit. No? Però no és tan xulo. Està mal dit. 1 i 2 mola al 1000. I escoltadors? Escoltadors també m'agrada, però escoltadors no és una guarrada? Escoltadors... No ho sé. Escoltadors sona consoladors. No sé, o era tocadors. No sé, bueno, no em vull perdre. Això, sí. Que la nostra vida ha canviat bastant i no sé, afrontem el que estem vivint, el nostre present. Què ens volies explicar, Jaume? Jo? De què? Tu, abans de començar el programa hem tingut una mica de conversa per parlar de què parlaríem. I tu m'has dit que tenies coses a comentar. Bueno, vam parlar que parlaríem de quina és possible teoria de l'origen del virus. Vols dir això? Exacte, per exemple. Doncs jo no em crec això dels murciélagos, No? No. Ets de la zona pangolín? De l'equip pangolín? No, tampoc, no. Això de les bèsties, no. Això jo crec més en rotllo una cagada d'algú d'un laboratori. Tu creus que realment, o sigui, penses com l'Ortega Smith, que realment ha sigut una arma bacteriològica? Sí, però segurament llançada per inutilitat. Vale. És més creïble. Vale. Una espècie de professor bacterio que s'equivoca. Bueno, tu saps quina és la meva teoria, no? Ara mateix no. La de Disney Plus, que Disney Plus tenia que treure la plataforma tot a nivell mundial i va decidir que necessitava la gent tancada a casa amb necessitat d'entreteniment i que subscrivís. I per això van fer aquest virus i el van llançar a l'aire. Però jo ja m'havia subscrit un mes abans, i per tot un any. Però les subscripcions es veu que van multiplicar-se quan tothom va començar a estar tancat a casa. Sí, doncs mira, de veritat et dic que no he mirat Disney Plus quasi ni un dia des que hi visc. Ostres, tu que ets fanàtic de Disney Plus i no te'l mires? Vaig mirar alguns capítols dels Simpsons, que tenia nostàlgia, però clar, és que la majoria de coses que més m'agraden ja les tenia comprades. Tot això, la saga de Marvel, tot lo de Star Wars... Bueno, sí, hi ha coses que em falta veure. Nosaltres, quan fèiem el programa, el primer programa, em sembla que era el segon, va anar dedicat a les pel·lícules de superherois. Sí. Quan tot just començava tot això. Sí, no estaven totes les de Marvel. No sé si vam parlar de Thor i tot això, o ja era molt nou Thor. Hòstia, no ho recordo exactament, però vam centrar-nos més en les pel·lícules abans de l'era Marvel, que era Batman de Tim Burton, el de Daredevil, els X-Men, tot això. Perquè l'univers... Igual Marvel ha tingut temps de fer 25 pel·lícules mentre nosaltres només hem fet, no sé, 20 programes d'aquests. Bueno, quants programes devem haver fet? Hòstia, no ho he mirat. La primera temporada eren uns 20 programes, sí. Tu els has penjat tots a l'Ivox? Sí, són tots.
És més, he recuperat la contrasenya al programa perquè estiguin reunits allà mateix tots. I a Apple? A Apple també es posen o no? Ho vam aconseguir fer, no? Era Apple o Spotify? Apple devia ser. Apple apareixia. A mi m'agradava que estessin a Apple, però perquè és com un pedigrí. Mira, 21 programes de maleïts malparits. La primera temporada va constar de 20 programes oficials, més un pilot que va passar desapercebut, més l'especial de Nadal que vam gravar ara fa poc. I com és que va passar desapercebut el pilot? No el vam anunciar. Vaja. Així que són importants aquestes coses, eh? Sí, clar, van fer un capítol de prova, com fan les grans sèries americanes, per mirar si funcionava, si seguien penjar el programa, això de part meva, i de més, van veure que sí, i la setmana després ja van començar. I van començar amb l'episodi aquest doble de pel·lícules de superherois. Jo estic mirant ara a l'Ivox i diu 73 episodis, maleïts malparits. Això no pot ser, no? No, perquè també hi ha els capítols del programa que vaig fer uns anys després, que era Els putos amos, que era de futbol, amb en Callahan. I els vas posar a la mateixa compte? Sí. Hosti, això és una traïció que m'has fet, eh? Doncs t'has separat, vas a programes i hi ha per una banda Maleïts Malparits, per l'altra Les aventures de Superporc, la radionovel·la, i per l'altra el programa dels putos amos. I això va tenir èxit, els putos amos? Doncs no. No. Mirant-ho així ràpid pel damunt, el programa que va tenir més oïdors va ser, o més descàrregues, va ser l'especial del clàssic Barça-Real Madrid amb 30. Escoltes, per això et dic que tu te'n rius del poc èxit que va tenir Maleïts Malparits i en realitat va ser un èxit bastant destacable. Home, hi ha un altre. Mira, ha aparegut aquest altre programa que es diu Els maleïts malparits, que també estan a iVox. He vist que són uns que ens han copiat el nom. Sí, amb Miquel Codony. Això, exacte, que tenim amics comuns i tot això, i ja li vaig donar el toc. Ja vas veure que vaig sortir a defensar la tribu. Sí. No, mira, a veure, tenen 8.408 no sé què. Nosaltres tenim 43.310 i al costat hi ha una escaleta, no sé què vol dir. El rànquing. Estem molt avall, doncs. Sí, bueno, per això no em facis cas, perquè també compta cada quan penges programes, l'activitat que tens, no només els oïdors. Tu mira quantes escoltes té. El senyor aquest, sí, el micròfon és les escoltes? Hòstia, no ho recordo. Hi ha un micròfon i un número 2. Pot ser que l'hagin escoltat 2 persones al programa. Pot ser. I ara vaig a mirar un dels maleïts malparits, a veure. 23 programes. 23? 23 què? 23? No, 23 és el número de programes. Pot ser? Sí, és això. Estic investigant, ara, 23 són els 23 programes de maleïts malparits. A veure, el seu primer, anem pel primer, que així tenen... Escoltes... Sí, 23. 37 escoltes, el seu primer programa. Vale, sí, el de 23 al micròfon són la quantitat de programes que hem pujat. Sí, has entrat dins d'un programa concret per veure les escoltes i allà on es veu un altaveu et diu les escoltes que han tingut. I sabem quin és el de més èxit que vam tenir? El nostre, el de 498, que era el de Guarrelles de Disney. Vaja. Doncs hi havia uns que també van ser molt picarons del tema de lligar. Segurament també deu haver-hi algú polèmic i hi ha d'haver-hi allà. Sí, sembla estrany, però la gent acaba tirant per aquestes coses, pel morbillo. Que, per cert, jo ho estava comentant amb no sé qui, dic, pobres els pares que tenen fills amb l'edat del pavo i que acaben de tenir el seu primer enamorament. Perquè tenir els nens adolescents amb aquesta situació, tancats a casa tot el dia, sense poder sortir, amb la temperatura corporal que deuen desprendre, deu ser perillós. Sí, no, és un tema que no... I a tu també et falta per saber... Gràcies a Déu. Sí, que ja seràs un iaio quan la teva filla tingui aquesta edat de lligar. Gràcies. Bueno, cada vegada comencen més aviat, o sigui que potser encara ho podré veure sense 3 ulleres al damunt. Jo encara no m'he posat a fer aquestes coses, però bueno, si des d'aquí hi ha alguna oient que necessita ser mare,
desesperadament. El rellotge biològic apreta. Sí. Bueno, però ho vas Em intentar dic- fins i tot per televisió. Sí, ja ho vaig... És que... el desespero és el que fa. Jo vaig anar al First Dates per això, bàsicament perquè volia ser pare de família. Però res, el destí no m'ho posa fàcil. Van posar-me una noia, em van dir que no em preocupés, que em posarien una noia rotllo gótico Lolita, que és el que jo volia, com la Winona Ryder de Beetlejuice, i que seria una friki com jo, i que, bueno, faríem unes bones migues, que parlaríem el programa seria un especial cine de terror, em van dir, i que volien que jo sapigués una miqueta de cine de terror i tal, i que seria molt divertit. Vaig anar allà i res. Ni era especial cine de terror, la noia era una bona noia, però era de Rubí, no era una Ryder. Ha quedat molt lleig, era bona noia, però era Rubí, ojo. No, vull dir que no era de... La Winona no és de Rubí, és de, jo què sé, de Wyoming. Pues clar, la vas descriure pel seu físic, no per la seva nacionalitat, que no sé què és pitjor. Ja, però jo, no sé, em referia a algú... No ho sé, és que jo vaig descriure allà un ideal. Bueno, ara la Winona fa una mica de por per les cares que posa, allò que veu, allò que quan els Oscars o no sé quin premi li van donar, que anava veient coses flotant. En fi, però en el seu dia era molt encantadora. Tots estàvem enamorats de la Winona. Jo era de Christina Ricci. També m'agradava, però no tant com la Winona. Jo, Christina Ricci, forever. Sí. Vale, pues lo de Rubí era una petita broma, un guinyo, una clocada d'ull que he fet als habitants de Rubí, que sé que m'estan escoltant i els encanten aquests comentaris. Sí. No hi estan acostumats, no? Sí, no, és que és com sempre la típica broma amb Rubí o amb Múrcia. En fi, però són persones meravelloses. Jo sóc de Figueres, ja estic visquent altra vegada a Figueres, i aquí el que fem broma és directament amb tot el Baix Empordà. Ens encardem molt. Com si no existissin o com si tots fossin germans, directament. Germans entre ells? Sí. O sigui, endogàmia pura, com també, Star Wars. Com? Els pixapins també us rieu, no? Sí, però com que aporten calés, ens encardem, però més d'amagat. En canvi, els del Baix Empordà, com que només saben fer ceràmica, és l'únic que saben fer, doncs ens encardem bastant. Vaja. Em deixes garrativat. I això és el que jo et volia dir, el tema abans que m'has dit que jo tenia un tema preparat, era aquest tema de l'origen del... Exacte, havies dit l'origen del virus, si vols miro al WhatsApp. Ara tots el tinc WhatsApp. Aquí davant. També teníem el tema bars. Hem anat a algun bar? Jo no. Doncs ja està, fi del tema bars. Segon tema, caminades. Realment hem sortit a caminar quan hem pogut? Sí. Sí? Tenies unes ganes molt apretades d'anar a caminar? Jo és que normalment cada matí vaig a caminar. Vaig a fer la meva hora i mitja o de 3/4 de pas ràpid i clar... Tens una mascota? No. No tenies un conill? Bueno, sí, però no és mascota, és un mes de la família. No el podies treure a passejar? Sí que podia, però passava de que un gos famèlic se'n mengés el conill. Sí. Vaja, doncs sí que tenies la criatura, no?, com a excusa de sortir. Sí, però no sortíem, No. Teníem, jo... A veure, no ens enganyem. Jo he vist molt bé. A casa meu toquem molts calés i tenim un pati comunitari al bloc de pisos i ens passàvem el dia allà. Vale. Així no, el tema de l'atur no ens hem de preocupar, no?, perquè estaràs bé. No, això més el que rebo cada mes de les GAE pel temes... No patim. El tema amistats. Ens hem distanciat dels nostres amics o ens hem fet més amics? Ens hem unit més a algunes persones que no ens esperàvem. Això tu com ho veus? Jo és que, com que no tinc amics, sempre ho dic, doncs no m'he distanciat de ningú, la veritat. Tinc gent amb la qui parlo de tant en tant, però sol ser per fer projectes. Allò de quedar per fer un cafè, jo fa segles que no ho faig. Vaja.
Tu sé que tens més vida social, ets més... Tu ets més de trepitjar carrer que jo. Tinc molts amics coneguts i tinc amics de temporada. De cop i volta arriba l'època de festivals de cine i et trobes una sèrie d'amics que només veus aquella època. Però això que es diu amics d'ungla i carn són pocs. A part de tu i pocs més. I alguns amics amb els que treballo, que també sempre estem junts. Doncs ja està. Però sí, és com que soc amic de tothom i al final també qui és amic de tothom no és amic de ningú, diuen. Quines boniques paraules. Sí. Que és el que em passa també que amb el Tinder, que intentes estimar-les a totes i al final no aconsegueixes estimar-ne cap. Un tema trist també. El tema del Tinder treia foc aquests dies. A mi m'ha pillat art, tio. Bueno, tu és que no sembla que ni l'has estrenat, el Tinder, no? Que va. Jo, quan... És que també és una altra cosa que em passa. Normalment he tingut parelles, però al cap d'una parella ho passo fatal durant uns mesos, però és que al cap de poc ja tornava a estar emmanillat. Hòstia. Però el tema del Tinder també m'estranya que no el toquéssim en cap podcast. Oi que no? És que no existia al principi. O xarxa social, devíem parlar de lligar per internet. Sí. Tu vas parlar molt del Badoo. El Badoo? No, vols dir que no vaig trucar al Tinder? Sí. El Tinder ja existia. No pot ser que faci tant de temps que no fèiem. Però bueno, és igual. Se inició Tinder. No m'importa quan va començar l'estat de pandèmia. El 2012 es va iniciar als Estats Units. Jo com a anècdota diré que estava sortint amb una noia... No era una cosa molt formal, era una cosa que no sabíem on anava, mai havíem parlat de si era sèrio o no. Però que ara aquests dies he vist que està pujant a Instagram unes fotos molt enamorada, que s'ha enamorat virtualment d'una altra. Què dius? Sí. I dic, hòstia... És que si no regues el jardí cada dia, el jardí... Sí. No, és que va passar que amb això de la pandèmia al principi sí que ens trucàvem o parlàvem cada dia. No, la primera setmana potser vam parlar cada dia. Però després ja la següent setmana ja era un què tal, com va el dia, i és que ja no sabies de què parlar. I, bueno, ja... Com t'ha anat el dia? Doncs res, tot el dia tancat a casa, que vols com vagi anat? Pues, com vols que m'hagi anat, no? Doncs, i al final cada vegada menys, alguna videotrucada. Però mentrestant l'altre anava picant pedra, saps? L'altre, el meu competidor. Sí, com Age of Empires. T'apartes un moment de la pantalla i hi ha un tio picant pedra a la teva zona. Sí. I bueno, li ha resultat bé. Estan allà escrivint-se poemes d'amor. Que maco. En públic, a més. No, i a més també té gràcia perquè amb ella, la noia em va donar el seu blog perquè anés seguint, no? Els seus posts normalment bastant poètics, bastant sentits, i de cop i volta veig un post que diu sobre l'amor que ha descobert. Sobre què? Sobre l'amor que ha descobert amb aquest antic amic que era un noi que ja coneixia de feia temps, però que amb això del virus s'han retrobat i no sé què. Bueno, vaig quedar, ostres, quines coses que es veuen per la xarxa. I, bueno, des d'aleshores ja m'he posat una miqueta a les piles i ja estic allà traient fum. El Tinder meu ja treu fum. Que, per cert... És que... Digues. No, que es veu que com amb això del confinament el Tinder ha activat una cosa de que... perquè la gent pugui viatjar virtualment a altres països, que normalment és una cosa de pagament. Tens que pagar la quota per poder-ho fer. O sigui, si jo vull anar... Potser me'n vull anar de viatge a Nova York i vull a veure què hi ha per allà. I una setmana abans em vaig preparant al terreny uns quants matxes i ja arribo i ja tinc unes quantes noies esperant-me. Doncs això ara ho han fet gratis per tothom. I què passa? Que aquí a Barcelona estava infestat o inundat o... Com dir-ho sense que soni ofensiu, perquè infestat és lleig. Però vaja, ple de gent d'altres països, de noies d'altres països, o sigui, sobretot molt de Sud-amèrica i molt d'Àsia també, i també d'Àfrica, o sigui, jo puc dir-te que entre les noies de Tanzània, Kènia, Ghana, peto, però molt, a les Filipines també, si jo faig un tour per Filipines, podria anar de casa en casa
fer la volta al país i no paga res. Puc fer una broma barata? I colombianes, bueno, les que vulguis. Sí, fes la broma, fes. La Vuelta al Mundo en 80 polvos? Ai, no, 80 es quedarien curts, perquè és un èxit increïble. A fora de Catalunya, no sé, la gent m'estima, sobretot les dones. Sí? Però què has ficat a l'avió? Què és l'avió? Bueno, el teu perfil. Ah, el meu perfil, què he posat? Què hi diu? Per fer-nos una idea, Un moment, no trobo el mòbil, ara. Jo em ficaré amb el paper d'una noia a Tanzània i et diré què és el que m'atreu del teu perfil, a part de les fotos, que és obvi. Ara t'ho dic. A veure, on està el meu perfil? Bueno, i m'he fet perfil en totes les xarxes socials. Dic, bueno, vaig a veure si... Estàs a TikTok? A TikTok també, sí. Sí, jo vaig provar i em vaig marejar, tio. Bueno, jo he fet alguns vídeos que em semblen divertits, però aquí tancat a casa no em sortien. Amb el tema del confinament no em donava per fer vídeos casolans. A mi m'agrada, per exemple, si estic a un lloc pel carrer, veig algo divertit, ho filmo i faig un TikTok. Però a casa no. A veure, el perfil del Tinder hi diu... Bueno, a vegades el tinc en català, castellà i anglès, però com que té poc espai, ara el tinc en castellà. De tota manera ho direm en català. Em dic Jaume i sóc un gentleman. Clar. Soc un creatiu en una empresa fundada juntament amb uns genis. No fumo, no tinc exdona ni fills. Dibuixo, escric, m'encanta el cine, l'art, els còmics, la tecnologia, els videojocs, la natura, el mar, la lluna, el sol, els animalets, la pizza i la truita de patata. No busco sexe desenfrenat dia i nit, dintre i fora de casa. Si us plau, deixeu d'insistir-me. Soc una ànima sensible. Això és el que... Això és el que he posat. I la foto d'un penis. No. No, però sí que hi ha noies que diuen no busco sexo i estan allà ensenyant el pit. Dius, bueno, clar, és un pit, no has de veure-ho com una cosa sexual. No, a veure, és l'aliment de molts nadons. Sí. Doncs a la primera foto surto molt content rient amb un fons de flors i una samarreta de Godzilla. La segona foto se'n veu dibuixant un superport. Vale. A la tercera és un vídeo animat on vaig donant voltes a la cadira d'aquestes cadires de despatx. Sí. La quarta, amb mascareta i content. I com sabem que estàs content si portes mascareta? Perquè la mascareta t'he dibuixat un somriure. Ah, val. I samarreta de Star Wars i caputxa. Aquesta fa una mica de por. Després, una en què surto menjant-me un polo de maduixa amb una samarreta hawaiana rotllo Magnum i una gorra. Després una de tors nu, en una piscina on surto com agafant aire, com no sé si agafant aire marcant musculatura, no sé ben bé. Si tu no saps què buscaves fent la foto... Res, jo m'estava fent... Potser estava fent un badall o no sé què, em van fer una foto que va quedar bé, va quedar com èpica. Val. Després, una amb ulleres de sol rotllo cani que me les van deixar en ple de stickers, dels caçafantasmes, de ninotets... Bueno. Quantes fotos tens penjades? I ja està, ja arribem al final. Ah, no, que falten un parell. Una que estic a la piscina també amb un mini flotador unicorni i que serveix per posar-hi les birres i estic prenent una corona. Precisament, corona. Això era una profètic. I al final una altra a la piscina amb samarreta de tiburon, de jaus. Ah, tot amb un doble sentit? Com ets, Sí, passa que no, la gent no acaben de pillar. A Tanzània, sí. A Tanzània es veu que sí. Allà agrada humor. És veritat, És que no ho entenc. I hi ha una app que es diu OK Cupid i sí, mira, vaig a dir-te dels matches que tinc. Doncs són. Ara t'ho dic. A veure, on estàs? Mare meva, aquest mundillo de Tinder, Mira que m'hauria agradat tenir 10 anys menys i haver-m'hi ficat i no tenir una vida sexual tan plena per poder gaudir d'això buscant-ne, no? Què vol dir 10 anys menys? Que tinc amics que tenen 10 anys menys que veig que sí, que han crescut amb això. I jo, en canvi, ara m'estic segur que m'hi ficaria i que causaria un conflicte internacional o alguna cosa d'aquestes.
Mira, aquí et dic, la primera noia que tinc per aquí, per aquesta aplicació, Tanzània, Colòmbia, Filipines, Japó, Cagayan, un puesto que es diu Cagayan de Oro. A Filipines, Cagayan de Oro. Tu havies sentit que existís aquest puesto? No, gràcies a Déu, no. Me'n vaig a viure a Cagayan. Home, millor Cagayan que Cagallón. Home, és una noia de 24 anys, molt lolita, Ah, fa fitness, molt bé. dents pronunciades, rotllo Freddie Mercury. Ai, això, mira, em sap greu, perquè em dieu que sóc... No t'agrada. No puc. Dents grosses, celles grosses i quina cosa més? Cabell rissat. No puc. És que Aquests tu- tres... Clar, és que tu tens... El teu cos és la proporció àurea i clar, busques també el més semblant a tu. No, a veure, jo sempre penso, a una relació perquè sigui bona té que ser compensada, ja que jo no sóc atractiu, que ho sigui l'altre. Ah, bueno, Jo ho faig per compensar, perquè si mai tens una criatura que surti compensada. sí. I ja que tu no ets intel·ligent, la teva dona, doncs... Oi? Exacte. Einstein. Després, bueno, Filipines, Vietnam, Filipines, Xina, Filipines, Però a veure, Kènia. Jaume, A Manhattan tinc una. anem a lo important. Alguna d'aquí Sí, alguna d'aquí, sí. em deixes més tranquil·la, estava patint. Mm. I al final t'ho he invitat a aquest estiu que passis les vacances a l'Empordà. Però saps què passa amb això del confinament? He conegut moltíssimes noies així per internet, però és com que al final se m'oblida de tornar a parlar el dia següent, saps? I és com un zapping. Has parlat amb molta gent, però no avances amb ningú. Ja. Potser és que també ningú m'ha enamorat bojament. També és complicat a través de missatges i de més, suposo. No ho sé, ja et dic, és que és un camp que no el domino. Sí. Jo soc de l'Empordà, som els Bueno, per un salvatjats. poeta com jo ja seria suficient, però vaja que no. Bé, centrem-nos. Portem quasi tot el programa. Una tercera part ha sigut del Tinder d'en Jaume. No patiu, Sí. amigues. Igualment podeu enviar el vostre currículum maleïtsmalparits.podcast@gmail.com. Això encara existeix? Jo també tinc accés a aquest correu. Sí, et passaré la contrasenya i tot això, si vols, i Home, sí, no sigui cas que comencin a escriure ara, totes. contesto jo, no? En nom teu. Recordeu, maleïtsmalparits.podcast, tot junt, @gmail.com. I teniu la pàgina de Facebook, on també ens podeu trobar, i a veure si reactivo també, que teníem Twitter, i no sé, si vols fer Instagram, tu mateix. Sí, no podia ser més complicat el mail, no? Més llarg. És que tots estaven agafats. Maleïts Malparits estava agafat. Per això vam ficar maleïtsmalparits.podcast@gmail.com. No era maleït malparit? No. Mail? No? Va. Jo em temia que sí, però ho he comprovat i no, és aquest. Ah. Doncs hi havia algú que era maleït malparit, que era el Twitter. Deu ser Twitter. Sí. Doncs sí, el de fer un Instagram no sé fins a quin punt val la pena, perquè pujaríem una foto cada 25 anys, a no ser que ara ens posem les piles i fem el Patreon. Fem el Patreon, fem l'aixeta i una empatar-ho. xeta i Patreon. És que, saps que no m'agrada l'aixeta? Que no et deixa fer enquestes. Que el Patreon sí. Per la resta prefereixo l'aixeta. Ah, doncs se'ls hi pot dir, potser ho posen. Jo havia pensat escriure-los un mail abans de donar d'alta la meva pàgina, que estic això retocant 4 coses, però sí, ho podem comentar-los. A mi em van escriure, jo vaig presentar-me i em van escriure unes superpeticions. Volien un munt de coses que arreglés. Ah, sí? Sí, havien... no sé, em va demanar ple de coses que ens deia que no havia fet prou bé. Per activar la pàgina, sí, un supermail superllarg. Però estil que de les descripcions... Sí, o... diu aquí, a la presentació has de presentar la teva proposta de micromecenatge. Perquè no vaig fer-ho, no vaig veure com es feia. Has d'explicar què hi faràs a la pàgina, què trobaran els nous visitants, per què han d'anar corrents a subscriure's i a fer-se mecenes teus. Sedueix-los, em diuen.
Aquesta és la part que tens més clara, però la resta del text hauria d'anar a la pestanya Info. Correspon a qui ets tu, sobretot. Aprofita per posar imatges a la galeria de les coses que fas, bla, bla, bla. Bueno, t'intenten ajudar que tinguis èxit. Després... Sí, més coses així que em diuen que no he posat prou informació. Jo pensava que ho havia omplert tot. Ja, no, però la veritat és que es cuiden bastant la plataforma. De moment hi ha poca gent activa que tingui la seva pàgina, que funcionin, tampoc n'hi ha molts, però bé, es veu que hi ha una intenció de començar a moure-ho. La Belolit hi té pàgina, que podeu això ajudar-la amb micromecenatge. La Belolit, saps que la vaig conèixer pel Tinder? Què dius? Sí. I què? Història verídica. Abans de que es fes coneguda, vam quedar i, bueno, vam parlar una mica de la vida. No, vam quedar en un bar de la plaça Universitat. I què? Pues, no va haver-hi química, sobretot per part d'ella, vaja, que jo ja saps que no sóc tan exquisit. Però vaja, bàsicament és que jo encara... Això fa uns 4 anys, 4 o 5 anys. Ah, 4 anys ja era conegudilla, eh? Ah, doncs jo no la coneixia. Jo ja la seguia. Sí? Doncs jo no la coneixia, però vaja, em va semblar en aquell moment... Bueno, ara encara és molt guapa, però... Estava molt guapa aquest dia que vam quedar. I sobretot una personalitat, se la notava una persona, comparada amb mi, bastant més madura. Amb les idees molt clares. Les idees més clares que jo, que ja has dit. I no, evidentment, hi havia com una diferència molt gran. Era com si jo fos un nen i ella ja fos, jo que sé, Batwoman. Que per cert s'assembla una mica a la que fa de Batwoman. Sí. Que l'han fotut fora de la sèrie. No, ha plegat ella, que diu que no li agrada treballar de nit, que és massa curro. Bueno, també li van fotre... va tenir un accident que quasi es trenca la columna. Bueno, i que ningú la suporta. Sí, se la veu com una mica creguda, oi? Diuen com una miqueta, sí. Un punt pedantillo, algo així, no? Com un... Pues sí, la Bel també té això. Una miqueta també té aquest punt de... que sembla com una mica creguda, com una mica condescendent, fins i tot, et diria, saps? Que quan parla amb tu notes com que t'està una mica jutjant. És com... Tens la sensació de que ja t'ha sentenciat. O sigui, que no va anar gaire bé. No va anar malament en el sentit de que vam estar una bona estona, vam sopar i... Collons, sopar i tot ja és... Sí, vam quedar per prendre alguna cosa, vam acabar sopant, una hamburguesaca. I després la vaig acompanyar en bici un tros fins que ens vam separar. Però res, no? I el mateix dia ja vam dir, bueno, doncs no hem fet bones migues, no? D'això, però sí em va dir que li havia caigut molt bé, que era un tros de pa, em va dir. Em va dir, ets un tros de pa o ets molt mono o alguna cosa així. Jo busco un empotrador. Sí, bàsicament és el que sembla que ella volia, perquè... jo era com massa angelet, massa bonachó. I no sé, només que li vaig explicar que problemes que tenia o preocupacions, coses que em preocupaven en aquell moment i no va ser bona idea, això. No. Perquè la imatge que vaig donar no... A la primera cita he de mostrar confiança, empatia i un dels 2 factors que seria treure's la polla i que em medeixi més d'1 metre o tenir una xaquera àmplia. Després ja s'han de buscar altres coses, però si aneu a lo que aneu, tireu per aquí. Vaja, sí, bàsicament, no sé si exactament així, però per les coses que vaig parlar amb ella... Bueno, que jo no em refereixo a la Belolit en concret. Ja veu, la meva carrera se'n va a l'aigua. A veure, jo no estic dient que la Belolit busqui això en concret. Dic, en general, és un camí fàcil per aconseguir un coit bastant immediat. A partir d'allà es poden... Home, jo no ho sé, posar el penis sobre la taula vols dir que seria... Ets xulo. Si tens un bon penis, a mitja conversa fer pras... Home, jo sí, el meu penis és aerodinàmic, és estèticament està per sobre de la mitja, molt maco. I què t'he de dir? També la llegenda diu que vaig ben servit. Així que
ho deixo anar també per al tema del currículum de les noies. Recordeu, maleïtsmalparits@gmail.com. Podeu adjuntar fotos, currículum, tot el que faci falta. Tu riu-te, però una vegada fent això del currículum de les noies en un vídeo dels xuscos a l'any 2007 ens va escriure una noia demanant... Bueno, en Raimon va fer... El meu germà va ser el que va fer la broma. Escribidme las que queráis aparearos conmigo, va dir, amb aquestes paraules tan crues. I va escriure una noia que li demanava el meu mail. Li va dir, escolta, em podries donar el mail d'aquell altre, d'aquell hombretó que està amb tu? Li va sortir el tiro malament, però al final també va trobar nòvia el meu germà per al YouTube. Curiós. YouTube, el Tinder dels viejos. Jaume, portem una hora de programa. Hosti, doncs ha passat volant, Mira que distrets que estem. No, la veritat és un plaer tornar a parlar amb tu. Jo sempre ho dic, que ets de les persones amb més xispa que conec. O sigui que... Està bé, perquè abans ens havíem de fer uns guions més elaborats i ara ja ens surt això de carrerilla, Però, esclar, escolteu, amics, si ens muntem una xeta, jo i en Jaume, i fiqueu pasta, tindreu programes amb guió, treballats i amb tal. Això ha sigut un retrobament, un especial. Sí. Home, i si realment poseu molta pasta, puc començar la gira per Kènia i jo el seguiré portant les maletes. Sí. Sí, seria molt maco, no? Home, i tant. Mira, els de la Sotana cada mes s'embolsen 6.000 euros. No, mira, aquell, el viatjant, però el punxant, seria. M'has sentit? 6.000 euros, la Sotana cada mes? La Sotana? Què és la Sotana? El programa aquell de ràdio que té Patreon. Ah, i guanyen 6.000 euros al mes? 6.000 al mes. I quants agents són? Em sembla que són 5, el tècnic de so i ells 4. El tècnic de so i els 4. 6.000 euros, 6.000 dividit entre 5, que ens dona uns 1.200 al mes. Bueno, van justets, Home, més tots treballen a la ràdio i a la televisió de Catalunya, doncs compta el que s'emporten. Que no ho critico, que fan un programa de qualitat setmanal, amb retransmissions als partits. Aquest any s'han salvat bastant, però bé, que està molt bé. Jaume, anem acabant. M'has de dir una cançó per acabar el programa. Una qualsevol? Una qualsevol. Abans eren dels xuscos, però sé que vam acabar el repartiment, a part de que No, en aquest temps hem pujat alguna nova. Doncs digue-me-la i serà la que ficaré. Doncs a veure, és que ara no me'n recordo com es diu, però l'altre dia em vaig penjar algunes que no estaven. Un momentet, que vaig a mirar. Endavant. Sí, tu ves dient coses de, jo què sé, entreté al públic mentre jo busco. D'acord, em costa poc. Doncs res, un plaer tornar-nos a retrobar, poder fer aquest especial Maleïts Malparits Covid Edition. No buscàvem res més que això, que trobar-nos, fer-la petar una estona i rememorar una mica vells temps, mirar com han canviat els temps damunt la nostra pell, com ens ha afectat, i donar-vos esperances i ànims. No diré que ens en sortirem, perquè hi ha gent que s'ha quedat pel camí, seria lleig dir-ho, però que això, que tenim ganes de seguir fent coses, cadascú per la seva banda ja està fent coses, i si tot va bé, muntem una plataforma d'aquestes de l'aixeta i a veure si tenim el suport suficient com per poder anar fent programes especials cada cert temps, que sé que molts en sou fanàtics. Ho has trobat? Sí, he trobat vàries. La canció del Pene, Superstar, que va de Jesucrist. Home, ja està, deixa-ho, la canció del Pene. Tal com ha acabat el programa, jo apostaria per aquesta. També tinc una que es diu Porcuno Desespero, que és una melodia molt maca, que va fer el Escull, Pene o Porculo? Porculo, no, Porcuno. Doncs Pene. Acabem amb el Pene perquè el programa ha sigut molt sexy. Doncs, senyores, senyors, aquí s'acaba aquest especial Covid Edition de Maleïts Malparits. Jaume, última paraula, tota teva. Bé, aquesta no la tenim assajada mai, l'has tocat. Bueno, aquesta en realitat és com una jam, no? En realitat és Jam Session Version Club. Jam Session Version Club. No l'havíem tocat mai. Però anem a atrevir-nos a tocar-la. Vinga, va. És la cançó del Pene. És que només es pensa ja. Anem. Espera, que me l'he d'inventar. És que no l'hem tocat mai. No l'hem fet mai. No l'hem fet mai, no.
Solo vamos a decir pene.